Aquesta tarda tenim tarda de fogons. És ja una de les activitats tradicionals a la Fira de l'Oli des de fa no molts anys, però sí que és una de les activitats que més públic aplega. De fet, ara s'està portant a terme una xerrada i després, quan s'iniciarà aquesta tarda de fogons, que també podreu seguir a través de les xarxes socials, podrem veure-la també des de la ràdio i escoltar-la com habitualment fem. Però avui, prèviament, volem fer una entrevista a Dani Jove per a que ens parle de què és el que tenen previst fer aquesta tarda, però abans tenim unes quantes preguntes d'altres qüestions. Dani, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Un plaer, ja ho saps, sempre. Sempre ets un dels fidels aquí a la Fira de l'Oli, la Mediterrània. Jo crec que em tenen agafat sempre cada any. De fet, al final, doncs, al final, sent del poble, intentar col·laborar sempre és important, doncs, si es pot donar un cop de mà i fer coses pel poble sempre és important. Quants anys fa que fem això de les tardes de fogons? Doncs jo crec, si no recordo malament, deu ser 4 o 5 anys. Sí, 4 o 5 anys. 5 anys, sí, 4 o 5 anys. Parlarem dels chefs que vindran avui, però abans m'agradaria que mos expliquessis, perquè ara mateix estàs a Peníscola, estàs a Nudo Beach, no? Jo vaig veure Tulum, Nudo Beach, a veure, concretament, què és tot això? Bueno, això és de l'empresa Nudo Beach, és un complex, un beach club on hi ha, són 3.000 metres quadrats, on hi ha diversos sectors. Tenim una estació nàutica, tenim un beach club on hi ha piscines per poder passar el dia, després tenim un restaurant i una zona de copes, dues de copes, una de que li donem algun canvi aquest any, però en principi eren uns còctels més elaborats, i després la piscina on es fan les festes, on es mou la gent jove i això. I el restaurant, on fem una cuina molt mediterrània i on estic allà des de fa un any. Clar, allí l'estiu deu ser molt intens, no? Moltíssim, i més aquest any que vam obrir el 20 de juliol, plena temporada, i va ser una mica, al principi, una mica caos, però un cop agafes les d'això, molt bé, al final és el nostre ofici, al final ens hi agafem de seguida. I a més ets una persona que has treballat a diferents llocs i suposo que cada lloc on treballes tens experiències diferents i són aportacions a la teva feina, no? Jo crec que sí, perquè al final vam començar com tu, sense cap expectatives de fer res més que bocadillos i plats combinats, i al final les meves ganes i la meva passió em va començar a agafar el de l'hostaleria, de la cuina, i vaig començar a fer coses. I la veritat és que sí, perquè el meu pas primer per Peníscola, que ja vaig estar, que és el mateix grup, perquè Muba és el mateix grup que Nudo, doncs després Villarretiro, amb Frank López, per mi va ser un canvi brutal dins la meva carrera, perquè passaves una cuina normal, passava amb un xef de 2 estrelles Michelin, molt exigent, i a més quan em va dir, vés a Eivissa, porta a l'hotel 5 estrelles gran luxe, com a cap de cuina va ser un camp. I després l'última etapa que va ser aquí a Cambrils, al Cambrils Park, aquí vaig aprendre a fer molta gestió. I al final estava xef executiu, cuinava poc, només feia els plats nous, però al final gestionava uns restaurants. Vull dir, no, la gestió del humà i tot era una mica complicat. I aquí ara és el que estic fent una mica. Estic a la cuina, el primer any, però sí que gestionaré una mica les cuines del grup. Parla'm-nos avui. Què veurem esta tarda, en aquesta tarda de fogons? Bueno, bé, al final, com que sempre em diuen, aquí portem, aquí portem. Jo crec que aquest any hem portat de tothom, hem portat estrelles Michelin, hem portat de gent que, de l'escola, hem portat un munt de gent. Doncs aquest any vaig pensar en Albert Guzmán, un referent, ja comença a ser molt referent a les Terres de l'Ebre, i ens uneix una gran amistat, i ell es presentarà una seqüència del seu menú degustació que està fent al restaurant. I jo, com que lligant, ara deu fer uns 10 anys que vam tancar el Com Tu, doncs farem una seqüència, unes versions dels plats que fèiem en aquella època al Com Tu, i els hem versionat de nou i farem una mica de tirar darrere, ja que avui també fem un sopar a la llar dels jubilats, on farem uns maridatges, tal com fèiem al Com Tu. Jo recordo uns saquets de pasta amb poma, amb una salsa de poma que a mi m'encantaven, me pirraven. Els farem. Sí? Són els raviolis que anàvem farcits de ricota i li buscarem una nova manera de fer. Bueno, molt bé. Serà el ravioli igualment, però l'emplatarem diferent. Bueno, segurament que la gent s'ho passarà bé amb jo tota aquesta sí. Mostra culinària que podrem veure en breu aquí a la Fira de l'Oli i la Mediterrània. Per cert, què t'ha semblat tot este canvi d'enguany? A mi crec que molt bé. Jo crec que aquest canvi de poder menjar, fer un tast de vins, crec que falten més. Per mi que faltarien més menjar i més bodegues, poder, no? Però, bueno, a poc a poc. Comença pel principi i mica a mica es va evolucionant. Ho has dit tu correctament, a poc a poc, però segurament que tot anirà també canviant i evolucionant, perquè les coses també han d'innovar, no? Exacte, molt bé. Moltes gràcies i força èxit. Moltes gràcies a vosaltres.